L'aventurer Adrià Gutiérrez i la productora tarragonina Aye Productions ha estrenat el documental 3.450 quilòmetres de Montblanc al món. Ho han fet a la capital de la Conca, d'on és originari Gutiérrez, acompanyats de 100 persones repartides en dos passis. El migmetratge recull el periple de l'Adrià, d'ençà que l'any 2017 va deixar-ho tot per voltar per països com Islàndia, Mongòlia o Xile, acompanyat de la seva bicicleta. Viatjar sol està bé perquè sempre hi ha gent que viatja sol, o sigui, sempre hi tens l'opció d'ajuntar-te amb gent o no, no? Jo el que buscava és, bueno, és anar a conèixer-me a mi més personalment i decidir quan volia, quan em trobava a faltar de gent i això, doncs decidia viatjar amb més gent, i quan no, doncs viatjava sol. Però sí que és veritat que viatjar sol, doncs, bueno, és dur mentalment. El documental està dirigit per David Aymerich i té el suport de l'Ajuntament de Montblanc i la col·laboració de TAC12. Es tracta d'una producció amb ADN del Camp de Tarragona, ja que compta amb cares conegudes del territori, com l'il·lustrador Eduard Polo o el director de fotografia Daniel Bernús. Nosaltres som de Tarragona. Quan vaig acabar jo els estudis personalment, sempre penses què faig, em quedo, marxo, i al final vam decidir quedar-nos perquè trobem que al territori hi ha molt de potencial, hi ha molt de talent. Les històries locals poden arribar a ser universals, llavors no hi ha cap motiu per haver de marxar. El testimoni de l'Adrià té un gran valor més enllà de documentar les seves aventures, i és que 3.450 quilòmetres de Montblanc al món és un clar exemple que per sortir a conèixer món les ganes de fer-ho són determinants. Jo els invito a que s'hi encin a la piscina perquè cert que són experiències que et faran canviar com a persona i que no oblidaràs mai. Els que s'han quedat amb ganes de conèixer la història de l'Adrià no hauran d'esperar gaire, ja que el documental s'emetrà per TAC12 el dia de Reis a les 3 de la tarda i a les 8 del vespre.